Són molts els artistes que s'han adonat de la importància de la dansa i el moviment per al benestar humà. Hi ha dreceres cap a la felicitat i la dansa n'és una, deia la músic i escriptora austríaca Vicky Baum. O el poeta francès Charles Baudelaire afirmava que el ball pot revelar tot el misteri que ofereix la música. Sigui com sigui, des del Set de Sons estem convençuts que la dansa és una de les millors maneres d'apropar la música als més petits. I avui us donarem idees i recursos per fer. Ens hi ajudarà la pedagoga i musicoterapeuta Anna Navarro, que acaba de publicar Petjades Sonades, un disc i una guia didàctica per moure l'animal que portem a dins i a la vegada aprendre a través del cos diferents elements del llenguatge musical. Si teniu Set de Sons, comencem. Juga i comparteix la música. Set de Sons, amb Esther Plana. La curiositat i la passió ja la tenen. Tu només cal que hi posis la música. Des de ben petits, els animals són presents a la vida dels infants. Molts contes els tenen com a protagonistes i fins i tot els ensenyem a imitar-ne els sons i sovint també els moviments. És evident que és un dels seus grans centres d'interès i ja se sap que interès per la mainada significa aprenentatge. Ara us volem parlar d'un treball en forma de disc, però també de guia didàctica, que explora totes aquestes possibilitats didàctiques que ens ofereixen els animals i moltes més. Anna Navarro, benvinguda al Set de Sons. Moltes gràcies. Avui t'hem convidat perquè ens descobreixis aquest Petjades Sonades que has publicat amb l'editorial Voló. Hi trobem 9 cançons diferents sobre animals, n'hi ha d'altres, però 9 sobre animals, el dofí, el pingüí, la girafa, l'elefant, entre molts d'altres. I fas moltes propostes didàctiques de cada una, sobretot de moviment, que diria més una mica la teva especialitat, oi? Sí. Jo vinc molt del món de Dalcross, que és un mètode de pedagogia que ensenya la música mitjançant el moviment i el cos, vull dir, de sensacions físiques. I llavors, pues, per mi la música sempre ha estat així, vull dir, una sensació física. Des de la fisicitat, doncs, descobrir les estructures de la música, la rítmica, seria això. En aquest Petjades Sonades, com dèiem, doncs, hi ha tots aquests animals, no? Per què vas decidir centrar la proposta en animals? Què t'aportava el fet de fer-ho així? Doncs mira, aquesta part no la vaig decidir jo. Perquè jo treballo a l'Escola Vallmanya, a Sant Esteve de Palautordera, al Montseny, i allà cada classe té el nom d'un animal. Els de P3, no, són les girafes i la classe dels elefants. Els de P4 són la classe dels pingüins, la classe dels dofins... Bueno, cada classe té un nom d'un animal. I llavors, quan arribaven els nens a la classe de música, que jo feia la classe de música amb la tutora inclosa, vull dir, la tutora entrava a la classe de música amb mi, i els nens venien molt emocionats perquè estaven treballant aquell animal, perquè es treballa com a... De projecte, com a no? Projecte, sí. I m'explicaven, Anna, saps que el dofí fa no sé què? Anna, saps que el pingüí? I llavors jo ho portava a la música. D'acord. Tota aquesta informació que em donaven els nens, jo deia, i això com sonaria? I així com es mouria? I llavors jo començava a improvisar i creàvem pues, petites estructures melòdiques o creàvem ritmes i sobretot molts sons i molts moviments. I amb això pues, jo arribava a casa i vaig començar a fer aquestes cançons. Una mica era com una sensació de... Anem a resumir dintre d'una cançó totes les experiències musicals que estem duent a terme com de manera com molt natural. I de sobte vaig veure que tenia un munt de cançons fetes que funcionaven perquè els nens les cantaven i vaig contactar amb l'Enríquez, que és el productor del disc, i li vaig dir, escolta, Enric, tinc un munt de cançons, m'agradaria que quedessin com ben enregistrades, perquè jo a casa ho he fet pues, d'aquella manera, no? Amb la guitarra punxis-punxis i el piano pim-pam, no? I llavors pues, va fer tota aquesta feinada de produir les cançons i va quedar així de maco. Llavors, per mi els animals, clar, m'encanta perquè treuen una part nostra que ho som, que som animals, no? Som un terç humans i dos terços animals,
i m'encanta contactar amb aquesta part perquè penso que també és una part que està molt oblidada dintre de l'educació, sí. Com tota aquesta part d'animalitat que portem a dins. I deixar que els nens l'expressin, perquè els nens la tenen menys reprimida, diguéssim, però amb els anys els hi anem reprimint, deixar que expressin aquesta animalitat és molt bo per ells. Sí. A més, entren de seguida en aquest tipus de llenguatge, no? Trobo que a l'educació posem molt d'èmfasi en posar paraules i quines emocions tens i què és el que t'està passant, però quan un nen fa de lleó i fa... o fa d'àguila i fa... aquests sons estan com expressant moltes coses que no poden expressar normalment amb paraules. Clar. És donar-los l'oportunitat d'alliberar-se de certes emocions que doncs, no sabrien com fer-ho, no? És com... Exacte, i que no els hi deixem molt sovint. Mm-hmm. Llavors, dintre de la música, poder fer aquests sons, poder fer aquests moviments, els hi dona com un espai segur, perquè és com un joc. Sí. Vull dir que no, realment no s'estan barallant els lleons, però fan com si s'estiguessin barallant, no? Entrem dintre del joc i poden com evitar aquestes parts seves de gat enfadat, sí, o gat emprenyat, o lleó que vol menjar-se a la girafa i coses aquestes que normalment no això poden fer. Ho expliques en la introducció d'aquest petjar de sonades de la guia didàctica, i és com una mena de festa de disfresses però amb moviments i sons, no?, d'alguna manera. Total, sí. És que, quin animal vols fer avui, no? Com et sents avui? Quin animal et sents, no? Clar, i no és el mateix, no és el mateix fer de gat que fer d'elefant, que fer de lleó, que fer, bueno, de girafa. Cada animal té com la seva personalitat i la seva expressió i emoció, no? Que també parlo de molt de les emocions aquí. I de qualitats, no? Cada animal també té una qualitat. I m'ha agradat una cosa, per exemple, en la proposta del pingüí, que, o sigui, el pingüí té com una sèrie de qualitats, i tu hi ha un lloc en què proposes que els nens expressin la seva qualitat pròpia, no? Que diguin, doncs jo sóc valenta, o jo sóc... I això també està bé, no? Que els nens en grup puguin dir, doncs jo crec que sóc així, no? Sí. A més, cada cançó comença amb el jo sóc, que permet al nen com identificar-se directament amb aquestes habilitats o qualitats. Llavors, la cançó del pingüí, no?, que diu, jo sóc un pingüí, grallo sempre així. Va dient diferents coses, però al final diu, jo sóc un pingüí i m'agrado així. Exacte. I llavors, aquí és aquesta part de l'activitat que dic, bueno, doncs ara digueu com sou vosaltres, no? Jo sóc molt mandrosa i m'agrado així. Llavors tots contesten, i m'agrado així. I és una manera com d'anar traient diferents parts nostres que tots en tenim, no? De mandrosos, d'alegres, de tristos... M'identifico, ho dic jo i a més m'agrado. Jo sóc un pingüí, grallo sempre així. Jo sóc un pingüí i camino així. Per quina edat o cursos el veus tu, aquest petjar de sonades? Aquest disc està pensat per nens d'infantil i de cicle inicial. Aquestes cançons no només estan pensades per això, sinó que estan fetes per nens d'aquestes edats, perquè les altres cançons que no parlen d'animals, que són els astronautes i els aviadors, els pirates i els mariners, doncs són primer i segon d'infantil i de primària. I aquí què hi treballes en aquestes cançons? Per exemple, el sol i la lluna, deies, no?, els pirates i mariners... Els pirates i els mariners i els astronautes i aviadors són quatre classes. El que passa és que jo els tenia barrejats. Jo tenia astronautes i aviadors, que venien la meitat d'astronautes, la meitat d'aviadors, venien a la classe de música i després fèiem el canvi. I després la meitat de pirates i la meitat de mariners venien a la meva classe. I així es quedava l'altra meitat amb les seves tutores fent treball més petit. Llavors, doncs vaig treballar molt el diàleg entre pirates i mariners, perquè uns venien treballant unes coses de pirates i les altres de mariners. I ho vaig lligar molt, doncs, per exemple, amb el tema del mode major i menor i el món de la negra i el món de la negra en punt, perquè són coses que jo treballava a nivell teòric. Didàctic, sí. I llavors
em va quadrar molt, no? I el tema de canvi de compassos, la cançó de Astronautes i Aviadors està molt centrat en el canvi de compàs de 3 al de 4. Depenent de l'edat, les cançons i les propostes didàctiques tenen com diferents nivells d'aprenentatge, m'he fixat, no? Per exemple, hi ha molta informació sobre cada animal. Suposo que neix una mica també de que els nens ja estaven fent el projecte dels animals en cada cas, no? I que tu ho vas incorporant. Per exemple, en la cançó del pingüí, expliques com cuiden els ous i fas una proposta de moviment en això, que és superdivertit. Segur que els infants s'ho passen pipa fent-ho. Sí, perquè és que els pingüins és molt graciós, perquè resulta que és el pare el que cuida l'ou i la mare la que se'n va a buscar. I llavors això també ho treballo amb la música, no? Pues el que és més del greu i l'agut, els tempos, les dinàmiques, no? Més fort, més fluix, el que fa d'ou, que fa, es deixa cuidar. Aquestes petjades sonades, ja ho estem parlant, té una aplicació en molts camps, es nota que ets mestre, però també es nota que ets musicoterapeuta i que bases molta part del teu treball en el moviment. L'has pensat per treballar en 5 àmbits diferents, no? Tu n'hi dius cossos. Quins són i com hi treballes, més o menys, així, a grans trets? A veure, la guia didàctica va venir després de que jo... Ja havies fet les cançons, clar, ja l'havies posat a pràctica. És com treballo jo aquestes cançons, vull dir... Llavors, per voler com estructurar una mica la guia didàctica, vaig veure que hi havia com 5 apartats molt importants per mi, que són el que dic els 5 cossos, no? Nosaltres som, els éssers humans, som energia vibrant, però tenim diferents maneres de vibrar segons treballem una part nostra o no. Per exemple, segons pensem, ens podem sentir d'una manera, segons ens relacionem amb una altra persona, ens podem pensar de nosaltres mateixos d'una altra manera, segons ens movem, això és molt important, segons el moviment podem sentir coses molt diferents. Llavors, els 5 cossos dels que parlo són el cos, ara a veure si me'n recordo de totes, El cos físic. El cos físic, això és el primer de tots, que són totes les habilitats motrius. No és el mateix com camina un elefant que com camina un pingüí, necessita habilitats diferents. I es treballa tot aquest tema, no? D'habilitats. Després, el cos emocional. Emocional, sí. Cada animal representa moltes emocions diferents i, bueno, aquí dintre de... a cada cançó doncs m'he centrat en una emoció de parlar i com se sent un elefant i com se sent quan quan un pingüí cuida a un ou o com se sent el pingüí quan la mamà s'ha d'anar. Bueno, doncs emocions diferents segons les habilitats que hem treballat i les maneres de fer de cada animal. També fas el cos social, que és aquesta relació amb els altres, exacte, que és molt important. El cos social, la relació amb els altres, el cos mental, que és aquest com... Aquest el tenim molt enxufat sempre. Sí, i aquí el que intento, sobretot, és que sigui sempre després, al final de la sessió. Que sigui com integrar l'experiència i com estructurar-la a nivell mental, no? Aquí té molt a veure l'estructura de la cançó, com integrem l'estructura, però també pues, tota la part d'aprenentatge de coses mentals, no? Pues, quin instrument era aquest? Pues, treballo també a la família d'instruments. I tot el que sigui també posar paraules, els exercicis que hem fet, també trobo que és important. Poquetes paraules, no moltes. O sigui... No ens passem. Sí, sí, poquetes. I llavors, evidentment, el cos musical, no? I llavors el cos musical, que aquí, doncs, segons les edats, doncs, m'hi fixo més o m'hi fixo menys, no? Pues el tema de... Al final, al cicle inicial sí que parlo ja de major, de menor, del món de la negra, el món de la negra en punt. Doncs tot això sí que ho vaig introduint a poc a poc. Nosaltres som els astronautes, som els navegants de les estrelles, portem un vestit espacial. Clar, això ja ha passat a l'aula. Quina és la reacció dels infants? Doncs... Bueno, a mi m'encanta. Clar, per mi han sigut cançons molt casolanes i que han funcionat molt bé,
però quan veig que les canten a mi m'emociona, perquè és una sensació de que no sabem bé qui ha estat l'autor, no? O sigui, ha sigut com cocreació. Una de les raons per enregistrar-les va ser perquè un dia una mare em va dir: "Escolta, Anna, on trobo aquesta cançó del pingüí que està cantant a casa? Uh-huh. Digue'm on està el YouTube." I dic: "És que no està el YouTube, és que l'he fet jo, no?" I a més, amb l'editorial, també en el seu canal de YouTube, de l'editorial Voló, ara també hi trobem uns vídeos amb tu, doncs, fent els moviments de cada cançó. Sí, això també va sorgir perquè una mestra em deia: "Però és que no me'n recordo dels moviments." I vaig dir: "Bueno, doncs gravo a casa." És molt casolà tot, eh? Mm. Però sí, gravo els moviments que jo faig amb els nens. Vull dir que suposo que qualsevol mestre de música, que ja tenim la creativitat a dintre, no?, pot treure altres moviments, estic segura. Però, bueno, els que jo he fet i els que he treballat amb els nens són aquests que estan als vídeos. Sí, tot ha anat sortint de la necessitat una mica, eh? Sí. I gràcies a això, doncs, tenim aquest petjar de sonades que es pot treballar en molts nivells diferents, que és per treballar música, però també és per treballar les emocions. Vull dir que, com anem explicant, hi ha moltes coses a estirar. També hi ha un conte i un blues del Montseny. Sí. Aquesta cançó, el Blues del Montseny, va ser perquè fèiem un projecte a nivell global de l'escola del Montseny. I les noies d'infantil van escriure un conte per poder treballar amb els nens tots els animals que sortien al Montseny. I llavors la cançó és com un resum musical d'aquest conte. I el conte també està inclòs, m'han donat permís les mestres, i està inclòs a dintre del llibre. Parla d'un ocell que ha perdut, bueno, el gaig, que és molt despistat, que ha perdut els seus aglans, i llavors tots els animals del Montseny li ajuden a buscar-los. Mm-hmm. Llavors, sí, aquí ha aprofitat com per fer un treball de ritme conjunt, que es van passant un aglà, mm-hmm, amb el ritme del blues, i així, clar, si quan un es perd, pues, tots ens perdem, no? A nivell grupal. La música és moviment i l'ésser humà, doncs, també ho és, evidentment. I com dèiem abans, doncs, els adults ens anem desconnectant de tot això, no? Va entrant el mental i el cos físic es va quedant petit, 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 no? Els infants, per sort, encara ho tenen i els hi podem mantenir. Com adults, d'alguna manera, els hem de preservar, no?, en aquesta connexió. Tu n'hi dius encarnació, d'això. M'ho vols explicar una mica? Sí, per mi la música i, bueno, tot el tema dels animals és encarnar, és sentir a la carn. Uh-huh. I les emocions igual. Les emocions són sensacions físiques, no? Quan tens molta ansietat, doncs et va el pit molt, no? Tens una pressió al pit. Quan sents alegria, doncs sents com un no sé, jo ho visc tot com molt físic. Uh-huh. Llavors, encarnar per mi la música vol dir això, estar dintre del cos. Tot el que és moviment lliure allibera moltíssim el cos, perquè sent el cos que li estàs donant un espai, uh-huh, i que és important. Potser precisament per això, a banda de mestre i tot plegat, i de fer guies didàctiques i discos meravellosos, també fas uns tallers que ni dius de riu obert, però en aquest cas per adults, eh? Sí, sí, sí. I és això, d'alguna manera, no?, d'anar a buscar aquesta fisicitat. Segur que algun, més d'un se sorprèn d'ell mateix. Sí, perquè en el moment en el que deixes que el cos es mogui com vol, sense que sigui
com estèticament bonic o buscant una cosa concreta, sinó simplement deixar-lo, que no és fàcil perquè no estem acostumats a fer-ho, doncs entres en un fluir, i és la bellesa està implícita en qualsevol petit moviment que facis quan el fas des del cos. És preciós veure a persones ballant simplement perquè flueixen i es deixen emportar per un fil, no?, que els guia, que és el cos. I també ho fas a través de la veu, amb una coral. Sí, cantar també, bueno, és per mi bàsic. La coral Montsing. Sí, la coral Montsing, allà al Montseny. Doncs treballem molt la part d'improvisació vocal, de deixar anar sons que no són bonics, no? També treballem sons bonics, perquè sí que preparem un repertori per compartir en l'escenari, però molt d'improvisació, de deixar anar la veu i de jugar. Hi ha molt de joc dintre de la veu. Una coral i un grup de riu obert que ho fas amb els adults, però potser perquè són uns adults que quan eren petits no tenien el petjar de sonades. Segur. Anna, moltíssimes gràcies per venir al Set de Sons a explicar-nos-ho i ben segur que després d'això ens mourem amb moltes més ganes. Moltes gràcies a tu. Saps moure les orelles? Intenta-ho al Set de Sons. De tot el ventall d'animals que ens proposa Anna Navarro en el seu petjar de sonades, avui hem escollit l'animal més gran. Té trompa, les orelles com dos enormes ventalls i no s'hi veu gaire bé. Aprenem més coses, cantem i, sobretot, imitem els moviments en família d'aquest elefant d'Anna Navarro. Jo sóc per olorar. Tinc una trompa molt llarga que faig servir per saludar. Tinc una trompa molt llarga que faig servir per acariciar. Escoltar, ballar, dibuixar, cantar i imaginar un món més gran i feliç.
Descobreix totes les possibilitats de la música en família a 7 de Sons, a Catalunya Música.